Hola a tots! Sabíeu que la dislèxia és un trastorn de l'aprenentatge que afecta a la lectura i a l'escriptura? Molts nens i nenes poden tenir dificultats per reconèixer lletres i sons, i això afecta la seva capacitat per llegir de manera fluida. La dislèxia afecta a la consciència fonològica, és a dir, a la capacitat d'identificar i manipular els sons de les paraules. També pot implicar problemes de memòria verbal i velocitat de processament de la informació escrita. Alguns signes d'alerta inclouen dificultat per segmentar les paraules en síl·labes, problemes de coordinació motriu fina i lentitud a l'hora de processar les paraules o els números. Aquestes dificultats no estan relacionades amb el nivell d'intel·ligència. Afortunadament, hi ha moltes adaptacions que podem aplicar tant a primària com a secundària per ajudar que el nostre alumnat tingui èxit. A primària és important utilitzar estratègies multisensorials, com combinar estímuls visuals, auditius i tàctils per ensenyar la lectura i l'escriptura. Aquí tens alguns suggeriments que et vindran molt bé. D'una banda, simplificar les instruccions, fent servir instruccions curtes, senzilles i repetir-les si cal. Oferir més temps per completar les activitats i els exàmens. Permetre que l'alumne segueixi la lectura amb el dit o amb un marcador visual. També incorporar llibres en format àudio per facilitar la comprensió lectora i fer ús de mapes visuals com a suport per l'escriptura i la comprensió de textos. D'altra banda, tenim les fonts adaptades, utilitzar tipografies específiques com Open Dyslexic que faciliten la lectura. A secundària, les adaptacions poden anar una mica més enllà, ja que els alumnes tenen més càrrega acadèmica. A continuació et proposem algunes de les estratègies que els hi poden facilitar l'aprenentatge. Materials en formats digitals. Proporcionar apunts en format digital perquè puguin fer lectors de pantalla. Lectura assistida per tecnologia. Ús d'eines com apps per convertir el text en veu. Donar més temps als exàmens. Facilitar temps per completar tasques i proves o permetre respostes orals. Dividir les tasques complexes. Fragmentar les activitats o projectar en passos més petits i realitzables. Ús d'organitzacions gràfics. Ajuda a estructurar la informació mitjançant esquemes o mapes conceptuals. Feedback freqüent. Oferir comentaris constructius i freqüents per assegurar que l'alumne segueix un ritme adequat. La mentoria i el suport emocional és superimportant. Has de crear espais de suport individual o en grup per fomentar la confiança i reduir l'ansietat de l'alumnat. Amb una intervenció pedagògica adequada i el suport de mestres i famílies, els alumnes amb dislèxia poden assolir els seus objectius acadèmics i millorar significativament les seves habilitats de lectura i escriptura. Recorda, cada alumne aprèn al seu ritme, amb les eines adequades ho poden aconseguir. Gràcies per veure el vídeo i si vols més informació, no ho dubtis, segueix-nos i comparteix aquest vídeo amb docents i famílies. Adeu!